Sí, hem de respectar una mica els torns perquè si no sortim tots a la vegada. Bon dia a tots. Vale, vaig veient que la majoria es va entrant en aquesta videoconferència. Molt bé. Doncs ja, no sé si ho heu vist, però la feina d'avui de català era un dictat. La idea era fer-lo en directe per aquí, però com no tothom ho pot fer, el que farem és que ho he penjat en el Classroom per YouTube. No passa res si vaig molt ràpid o no vaig molt ràpid, perquè el que heu de fer és donar-li al pause i el podeu fer el dictat perfectament. Sí? I així també anem treballant aquesta... Bon dia, Laia. Ho has aconseguit, al final? Molt bé. Doncs era una mica crear aquest espai perquè m'expliquéssiu una mica què esteu fent. Què feu? Bon dia, Nayara. Bon dia, Ainara. Adriana, bon dia. Vale, fem una cosa. Anem a tenir una mica d'ordre. Iago, anem a tenir una mica d'ordre, que si no, no ens podem escoltar. Qui vol explicar una mica què està fent aquests dies per combatre aquest confinament? M'escolteu, sisplau. Algú m'està escoltant? Vale, Iago, què estàs fent per combatre el confinament? Algú pot explicar què està fent per aconseguir combatre aquest confinament? Nois, hola. S'escolta molt lent o que passa alguna cosa amb l'àudio? No, és que parlem tots. Sí. Vale. Doncs vinga, anem a fer una mica d'ordre. Per exemple, a mi, per ordre dels que em sortiu, primer em surt el Gerard. Vinga, Gerard, explica una mica què estàs fent per combatre aquest confinament. No s'escolta. No? No se m'escolta? Sí que s'escolta. Jo, més o menys, no sempre molt bé. Vale, pel confinament. Llavors el vent fa aquest soroll. Però l'exterior amb vent només és l'Ivan, no?, que està fora, al carrer? Sí. Jo no. Tots estem a l'habitació. A veure... Anem a tenir una mica d'ordre, perquè si no això és un caos. Nois, anem a veure. Que algú m'expliqui què està fent per sobreviure a aquest confinament. Què esteu fent a casa? Sí, i tant, Iago, comença. Primer faig els deures del dia. I a veure, l'escolto. A veure, perdoneu, però hi ha algú que està veient un vídeo de castellà i és un problema aquí. Perquè se'n va l'àudio. Sí, algú està veient un vídeo de vocals. Ara millor, perfecte. Perfecte. Bueno, és un aprenentatge tot això, és nou per tots. Ella no tiene todo. No. Hola. A veure, nois. Em sembla que no. Sí. És que jo ho entenc. Sí, per favor. És que si no, no tindrà sentit això. Ens hem de centrar tots una mica, perquè jo ho entenc, que esteu contents de veure-us, però si no, no tindrà sentit això. Estem al cas, tots? Sí? Sí. Vale. Doncs havíem dit que el Iago ens explicaria què està fent en aquests dies. Després passarem a una altra persona i serà la que parli, vale? Vinga, Iago, què fas tu aquests dies? A veure, jo pels matins m'aixeco tard perquè abans una sèrie, qualsevol sèrie, amb la meva família no puc parlar tot el dia. Llavors, m'aixeco sobre les 9:30, em dutxo al matí, esmorzo i em poso a viatjar. I anem a dinar,
viendo los vídeos. Mitja hora d'esport cada dia. Una noia que fa vídeos diaris, que ho aplaudir, que els seus frases estan enregistrant per la tele a les 8. Jo estic amb l'iPad i la meva germana està amb les filles d'àtica, després baixem, anem a sopar i mirem la sèrie i ens anem a dormir. Molt bé. Anem a sintetitzar una mica perquè si no no ens donarà temps de parlar tots. Un altre que vulgui dir el seu dia a dia. Vinga, Gerard. Sí, Gerard, vinga. Ho ha dit el Jan Richard. Ah, perdoneu. Doncs Jan Richard, vinga. Qui ho ha dit? Jan Richard. Qui ho vol fer, va? Doncs vinga, Violeta, comences tu, que ets la que em surt, la primera. Sí, va. Doncs m'aixeco sobre les 9:10, esmorzo, faig els deures, després em vaig a dinar, després toco una mica el piano o la guitarra o veig una mica Netflix i després faig esport amb la meva germana, anem a sopar i estic una mica al sofà de noci. Molt bé. Un altre que ho vulgui fer? Jo. Vale. Qui diu jo? Perquè clar, per jo a mi no em surt ningú, eh? En la sèrie A veure, és que... Bueno, deixem de fer comentaris que no toquen, perquè ja està clar que ningú està fent res d'això. És per l'àudio, que si ens apropem molt, sona com aquest sorollet. Anem a veure, a mi em surt la Júlia, més gran ara. Júlia, va, explica tu què fas en el dia a dia. Júlia, ho vols fer tu? Júlia, toca. Sí, a tu bien. Va, algú que parli, va. Ah, vale, Júlia, perdona. Júlia, no s'escolta. No? No s'escolta. A veure... Era l'Adriana. A veure... Júlia, no se t'escolta. Es nota que parles, però no se t'escolta. ¿Qué está pasando? Cuidado, va. ¿Qué está diciendo? Esto es un caos, La verdad que te digo. Lo que pasa que no se sent. A veure, nois. A veure, anem a provar, Gerard, fes-ho tu. No s'entén. A veure... Júlia, no se t'escolta. No. A veure, Didac, parla tu. Didac, parla tu, que tu sí que se t'escolta. A veure... Didac, m'escoltes? Didac, m'escoltes? Didac, m'escoltes? Algú m'escolta? Algú m'escolta? Vale, perfecte. Doncs vinga, algú que se li senti bé que expliqui el que està fent aquests dies. Jo, Olga. Vale, va. Jo. Va, Didac. Sí que s'escolta. Després del Didac ho farà el Guillem Navarro, que és el següent que em surt. Vinga. Sí, jo. Ara em surt la Ona. Jo. El que faig és m'esperto a les 7:30 i amb el meu pare, la meva mare i la meva germana ens posem a la tele a fer exercicis perquè és que si no passa tot el rato ens avorrim. Llavors comencem a fer exercicis fins a les 9:30. Després al mòbil faig els deures quan vaig a fora a la terrassa a jugar una mica a bàsquet
bàsquet, és petiteta i llavors el meu pare em porta una terrassa. I després vino, em posa a dormir una migdiada, la siesta, i després es desperto i començo a fer, si hi ha més deures, començo a fer el que em falta i després una altra vegada jugar a bàsquet i ja està. Molt bé. Ona, vols compartir el que fas tu? Jo, com jo. Sí. Ona. Doncs jo em desperto com cap a les 9:30 i m'aixeco, em canvio, esmorzo i faig deures. Quan acabo els deures, jo tampoc faig una de pilates perquè si no, com per relaxar-me una mica i després tinc hores per fer el que vulgui. Molt bé. Guillem Navarro, què us partim? Us faré fotos, perdoneu-me, però faré fotos perquè això és una cosa que és molt novedosa. Vale. A veure, Guillem, què fas tu durant el dia? Jo m'aixeco, esmorzo, cures, vaig a jugar una mica al pati i ja està. Vale. Adriana, va, que tu em surts ara aquí. Què fas tu? Sí. Pues m'aixeco pels matins sobre les 9, a vegades m'aixeco molt tard, a vegades m'aixeco molt... No sé què. Pues sempre, molt d'hora. Després vaig a baix, esmorzo, pujo, faig els deures fins a l'hora de dinar. Acabo de dinar, vaig a dalt a la terrassa, estic una estona jugant, a vegades estic a la meditació i després vaig a sopar i després me'n vaig a dormir. Molt bé. I ja està. Us sembla que teniu molta feina o està bé? Està bé. Sí. Les explicacions estan sent útils? Sí? Digue'm. En els deures de català que has posat, hem posat la pàgina 41 i n'has posat si era de competència lectora, perquè com ho he mirat Sí, malament. és competència, però... Sí, és... És que jo ho he fet ja i he buscat la pàgina i la competència lectora era l'única que tenia. Vale, perdoneu. Sí, és que és una competència lectora, però ja us heu fixat que és un anàlisi gràfic, no? Són diagrames de sectors i de barres per analitzar, per treure informació. Vale. Doncs disculpeu, normalment estic sempre en el Classroom mentre esteu fent això, Però clar, avui estava liada amb lo del Zoom i no estava molt pendent del Classroom, disculpeu-me, però sí, era la competència lectora. Molt bé, algú més vol compartir el que està fent aquests dies? Qui diu jo? Ivan, vinga, explica'ns. Col·loca't bé perquè no se't sent. Escolta. Es como si hablases de lejos, de muy lejos, de un kilómetro. Primer m'aixeco pel matí i em vesteixo, dino i després em poso a fer els deures i després jugo amb el meu germà i després menjo estic jugant sèries, clips i després... Intentem utilitzar un vocabulari formal perquè penseu que això és expressió oral, Vull dir, hem d'utilitzar un vocabulari que toqui per la circumstància i el context que és. A veure si ho pots expressar... Ivan, a veure si ho pots expressar millor, el que fas amb les sèries de Netflix. Que em pot veure sèries de xic i després... Hola, todo el mundo. Hola, tío. ¿Qué estoy hablando? Hola, Iago. A veure, escoltem l'Ivan, sisplau.
Escoltem a l'Ivan. Però és que no se li escolta. No, no se li escolta perquè estava fent com broma i a més vosaltres heu començat a saludar la gent que surt. Sí. Llavors anem a deixar-lo, sisplau, ja veureu com si s'escolta. Ivan. Ja? Sí. Ara. Primer hem estat a les 9 de matí, després us ha fet el cercle, eres marcat, us va fer el cercle, després ja activitat, i després menjo, jugo amb el meu germà i con la fe. I ja després, a sopar, me'n vaig a dir. Molt bé. Una coseta, revisant les invitacions que havíeu de fer per avui, recordeu la qualitat. Hi ha gent que ha fet invitacions molt maques, amb una qualitat perfecta. Però hi ha altres que es podrien haver pintat i la creativitat no és massa bona. Recordeu que us vaig dir que també et comptaria com a plàstica. I hi ha gent que no ha aprofitat l'ocasió per fer una bona plàstica amb la invitació. No importa que no hagueu fet una manualitat, però sí que és interessant que si feu el dibuix en la llibreta estigui ben pintat i ben presentat, que no tothom. I fixeu-vos que els símbols ha de tenir totes les parts de la invitació. S'han de fer correctament, perquè si la qualitat no és bona no serà de molt bé la nota. I penseu que cada dia posem nota, la Montse i jo, de mates, de català i de totes les matèries que aneu fent, D'acord? M'heu escoltat tots perquè és molt important el que estic dient. És molt important, Ara no podem estar tots junts, ni podem estar revisant taula per taula com fem quan estem a la classe. Però vosaltres heu de ser responsables de fer una bona qualitat en les feines que heu d'anar presentant. Si teniu algun dubte, ja sabeu que ho podeu sempre preguntar per correu. Si no és més tard, és més d'hora que intentem contestar-los a tots. Però a vegades les connexions tampoc van massa bé. Hem de tenir paciència tots, però la qualitat no es tracta d'internet, es tracta de dedicar-hi temps. I això sí que tenim, perquè ara tenim tot el temps del món per fer-ho bé, Senyors? Si us plau, Jo he vist invitacions precioses, tant de 6è A com de 6è B, però hi ha altres que són bastant regularcilles, I hem d'intentar fer-ho de la major qualitat possible. Això no tornarà a passar, tranquil·la. Vale, jo estic tranquil·la, però vosaltres heu d'estar també tranquils de que ho podeu fer molt bé i heu d'intentar fer-ho, vale? Digue'm. Jo, mireu, lo dels llibres intento... Mireu, jo ho dic. Mireu, lo dels llibres m'estan passant tant de 5è com de 6è. Llavors, quan m'ho passeu i m'ho envieu, jo ho penjo a l'Instagram tots els que vulgueu. No és obligatori penjar-ho, Llavors, els vaig penjant i queden a destacats de lectura. Però no és obligatori que quedin penjats, com vosaltres vulgueu. Sí? Teniu algun dubte d'alguna cosa més? Algun dubte? Alguna cosa? Si a algú se li acaba la llibreta, que no pateixi. Ho va fent en folis i quan arribem al col·le, doncs ja us donarem llibretes noves i tot això quedarà en folis guardats a la carpeta. Vale? Perquè la meva llibreta de català em queden 2 pàgines. Vale, no passa res. Les acabeu i quan acabeu continueu en folis i quan arribem a la classe us donarem a les llibretes que necessiteu. D'acord? No, clar que no. Vale? No. Algun dubte més? Alguna cosa més que vulgueu preguntar? Digue'm. Digues. Sí? Ainara, digue'm. És obligatori fer un del llibre? És obligatori fer-ho del llibre. El que no és obligatori és penjar-lo. Valoraré la nota en expressió oral. Sí. Però si no voleu que ho pengi a l'Instagram, ho dieu. Clar, exacte. És això. Penseu una cosa, que una d'aquestes sessions que venen ara m'haureu de fer una gravació per mi, on posaré nota d'expressió oral. I tothom ho ha de fer, és obligatori. El que no és obligatori és publicar-lo. Clar que no, això no és obligatori. Això ho podeu fer com vulgueu. D'acord? Alguna pregunta més? Alguna cosa més que vulgueu saber? Digue'm. Que moltes coses per tots només són socials. No
Us sembla que això pot ser útil fer-ho cada divendres o no és interessant? Jo crec que tindríem que comunicar-nos una mica, per exemple, 10 minuts cada dia. 10 minuts cada dia és inviable. O un dia sí, un dia no, perquè cada dia deu... Però a més, No sé, molt sovint. però això, vale, però això ho podeu fer, nois, això ho podeu fer, però escolteu-me, això ho podeu fer entre vosaltres, però a mi no cal, que un dia sí i un dia no. Jo crec que cada divendres ho podríem fer per dubtes, per coses com han sorgit, lo de la lectura. Bueno, això, si els pares ho veuen convenient, vosaltres feu el que vulgueu. Però un dia sí, un dia no. Nois, m'escolteu un moment? Un segon. Un segon, nois. Jo me'n vaig ja d'aquí, vale? Que he de corregir-vos les feines que teniu per avui. D'acord? Recordeu la qualitat. M'escolteu, nois? Nois, recordeu la qualitat de les feines. Qualsevol dubte que tingueu m'envieu un correu. I cada divendres intentarem fer això, d'acord? Vinga, un petó a tots i que vagi molt bé. Adeu. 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 Venga, adiós. Bueno, ha sigut una experiència, ja veieu, una mica caos perquè no estem acostumats a fer-ho així, però bueno, ho hem aconseguit, fer una mica un repte diferent. Com veieu, semblava complicadíssim fer-ho, era fins i tot que semblava impossible, però al final ho hem aconseguit, a uns quants. Ja veieu que no hem parlat de res curricular, simplement era per fer un trobament de tots. Alguns nens estan demanant fer-ho un dia sí i un dia no. Jo ho trobo que no cal. Però cada divendres, si pot ser, doncs dedicarem aquesta estoneta a parlar entre nosaltres i a fer aquest trobament. Gràcies a tots i fins al... Bueno, ara que passeu un molt bon cap de setmana, que la creativitat regni a les cases per poder combatre aquests dies i qualsevol cosa que necessiteu d'avui ja ho sabeu. Jo ara em poso a corregir, que ja sabeu que heu d'entregar feines. Llavors recordeu, molt important el que us he dit, qualitat. És responsabilitat vostra. Teniu temps suficient per fer-ho bé, d'acord? M'heu dit que no teniu massa feina, que és correcte. Doncs continuarem amb aquesta línia i és responsabilitat vostra que tingueu qualitat i que la feina estigui ben feta. Una bona presentació sempre és molt important, llueix molt les feines i marca la diferència. Per tant, ja sabeu, continueu així, amics. Que vagi molt bé. Adeu.